participarà a la gimcana per recuperar-lo. I llavors, quan la guanyi, l'amor que tinc al cor serà tot per ella. Què li passa? Primera prova. Has de mirar cap a la muntanya i dir cridant paraules afectuoses dirigides al president del Consell d'Estudiants. Paraules afectuoses dirigides al president del Consell d'Estudiants? Què vol dir? Voleu dir que no és una broma seva, això? Il·lusos. No, no ho és una broma. Ho he encobert una mica per dissimular, però el que vull és que aquesta noia em digui paraules d'amor. Això vull. Què li agafa? Kirio, les ulleres et queden molt bé! Ostres, no he passat. Surt del mig, Millon, que ara ens toca a nosaltres. Ela! Oh! Què passa? Allò, Kirio, que la suma! Què diu? Que no hem passat la prova? El professor Cujo és el millor! Jo estimo tots els animalons i els insectes del bosc. No, ells no són. Què vols dir que ells no són? No ho entenc. I ara què representa que hem de fer? Escolta'm bé, no pensis res, deixa la ment en blanc, fes un esforç. La ment en blanc, dius? Kirio, no t'ho he dit mai, però fa molt de temps que faig squats! Que practico submarinisme! Que faig paracaigudisme! Kazune, no defalleixis. Has de ser fort. Kazune. Kazune, sisplau! No ho entenc. L'únic que havia de fer és dir-li alguna cosa afectuosa. No pateixis, és evident que no t'ha sortit de dins. No sé quin un em porta de cap en Kirio, però s'està sortint amb la seva. Perdona'm, t'hauria de poder ajudar en un moment com aquest. No, Kazune, no! El president del Consell d'Estudiants és un idiota! És un idiota! És un idiota! És un idiota! O sigui que sóc un... Sóc un idiota. Kirio. Quina ressonància més bonica que té aquest insult. Ostres, que bé que em fa sentir. Feia temps que no veia somriure el meu germà d'aquesta manera. Quina passada! Mireu, Karin, es veu que has passat la prova. Què? No pot ser! Que bé! Ha guanyat! La Karin ha guanyat! I saps per què és això? Perquè en Kirio encara no s'ha adonat de qui ets en realitat. Ves tirant. Jo vinc ara mateix. Molt bé, fins ara, doncs. A veure, què he de fer ara? Segona prova. Cuina un plat pel president del Consell d'Estudiants posant-hi tot el teu amor. He de cuinar? No m'ho puc creure, però que no hi té res al cap, aquest quatre ulls mort de gana. En aquesta segona prova el que vull
és menjar-me el plat que m'hagi preparat la meva estimada amb tot el seu amor. Que content que se'l veu. Hem fet bé de fer servir els privilegis que ens dona ser del Consell d'Estudiants per venir de colònies al bosc. Sigui com sigui, he de fer tot el que pugui per passar aquesta prova. Ai, ai! Destapo? Però què és això? Doncs aquí diu que és un combinat d'anguila. Sí, esclar. Un combinat d'anguila. Ja es veu, ja. No us sembla ni de lluny, això, anguila.